Em dic Anna, i la meva escola hi viu una fada, que es diu Lola. Jo em pensava que les fades només existien als contes, i per això, quan vaig sentir la història de Lola, em va semblar que em prenien el pèl i vaig córrer a preguntar-ho als pares. Ells em van explicar que Lola és una fada petita i molt despistada. La seva mare era considerada una de les fades més hàbils que hi havia i també era famosa per ser molt despistada. El seu pare era el rei dels Pirineus i també era conegut entre la gent de la muntanya per les seves distraccions reals. Es van trobar a un conte, es van enamorar i es van casar. I d'aquell casament se'n va parlar per tots els racons del regne dels humans i del de les fades. La meva mare no ho havia vist, però estava segura que li ho havien explicat exactament així.